Hola, avui venim a mostrar dos fotos, no hem fet un vídeo perquè tampoc era massa interessant fer vídeo, però sí tenim fotos i hem anat a davall del pont, justet davall dels arcs del pont, a veure tot allò que hi ha que està ple de marques de cantero. Són les marques que feien els que treballen la pedra. L'assumpte és que en comencen a treballar i per saber cobrell per bocí treballat, marcaven una pedra a l'encomençament, cada un tenia el seu símbolo, marcaven i a la darrere que feien aquell dia tornaven a marcar. Tant bocí has fet, doncs tant cobres. I així, un dia detrás de l'altre. Sí que ens hem trobat que hi ha més lletres, quasi, que el que són símbols, perquè si us fijeu o torneu a veure el vídeo que vam gravar a Santa Maria, en aquella paret de la vora de la glorieta, n'hi ha moltes de marques, però aquelles són més com dibujets, una creveta, una marca, un redonet, n'hi ha una que pareix inclús com un martell, però aquestes que hi ha a davall del pont, n'hi ha quasi més que són lletres, o pareixen, n'hi ha una que és molt guapeta, que és com una espècie de G, així una mica retortiguer, són unes lletres una mica més treballades, que no sé per què, això si seria d'una altra època o no sabem per què. I només comentar que el més lluny que tenim, que se sap del pont, és de l'any 1387, o sigui, on anem ja a l'època del castell i pont, aunque no fos el pont com és ara, però sí que castell i pont, diguem que l'època va anar de la mà i que hi ha moltes crescudes. Bueno, tots els signos que he vist pel món, que m'he donat voltes pel Pirineu i tot això, eren més veres signos que no lletres, vull dir que no és el que digues. Més signos, sí. I cada cantero tenia el seu signo i llavors, si veien el signo, sabien que era... Era com la firma dels treballadors. N'hi havia que la feien més complicat i n'hi havia que una creu i tots ells, doncs en això ja ho teníem fet. Inclús n'hi havia gent que feia dibujos més complicats, vull dir, no sols signos, sinó que així donen a entendre que la pedra la tocaven bé, vull dir que la utilitzaven bé per a moltes coses. I això te dones compte estar davall del gran treball que és fer un pont, o sigui, i si penses ja te'n vas al 1300, fer un pont avui en dia, tindrà la seva complicació. I treballar les pedres és complicadíssim, també, perquè no te pots passar de les dimensions i tot això per després utilitzar. I el pes que s'ha d'aguantar, i després no res, parlar si a cas del pont, les crescudes que hem tingut del Matarranya, que ens acordam tots de la radera l'any 2000, que va passar i va brincar per damunt. Va brincar per damunt que a la meva casa se va llevar un mas, que eren uns amics allí de fora que per la nit, després de la discoteca, ja fa anys, i se van llevar hasta un mas de pedra, vull dir, se van llevar. I el parque com va quedar, el parque que teníem, i ho va aventar tot. L'aigua, des de luego, l'aigua torna al seu puesto, això sí que és veritat. Doncs ara t'os mostrarem les fotos i si algun dia t'os apetís, no res, només teniu que baixar pel riu i anar a parar davall del pont.